En els últims 15 anys, quasi el 20% de població han perdut aquí al municipi dels Garidells i ja fa temps, ja fa anys que som coneixedors d'aquesta problemàtica i que creiem que havien d'agafar un rol actiu per capgirar aquestes dinàmiques. Fa 3 anys vam aprovar un pla local d'habitatge. També hem anat comprant en els últims temps diversos solars urbans i edificables tant al municipi com a l'urbanització. I més recentment el que hem fet, gràcies al suport de la Diputació de Tarragona i de l'Associació Catalana de Municipis, és adquirir un habitatge que estava en construcció des de fa anys però inacabat, aquí, a tocar de l'entorn del castell dels Garidells, i que en els propers mesos el podrem veure acabat. Tindrem el primer habitatge públic als Garidells, el qual serà un habitatge petit, de l'entorn de 50 metres quadrats, però que tindrà la peculiaritat que la seva planta baixa serà un espai multifuncional, d'ús públic, no només pels inquilins d'aquest habitatge, que posarem a disposició i al lloguer de la ciutadania, sinó també per la resta del municipi, fet que farà que la població s'apropi aquí al castell, al seu entorn, que és una cosa que tractem de potenciar des de fa temps cap aquí, des del 2018, que és quan vam adquirir el castell en propietat municipal.